Hola, doncs l'Ajuntament segueix pagant factures fora de contracte, tot i que el mes de setembre el ple va aprovar per unanimitat una instrucció amb què es pretenia acabar amb aquest tipus de pagaments que es coneixen com a reconeixements extrajudicials de crèdit. Anem a pams, què són aquests reconeixements? Són o bé factures que no tenien un contracte previ i que, per tant, l'Ajuntament ha de pagar perquè és una compra o un servei prestat, o d'altra banda, i és el més important perquè són les quantitats més grans, factures estan vinculades a contractes que han vençut però que encara no s'han pogut adjudicar de nou i, per tant, se segueixen prestant d'acord amb els paràmetres d'un contracte ja vençut. I fins que no es licita, no queda més remei que fer-ho així. Doncs bé, al setembre, el govern de Junts i Esquerra va proposar aquesta instrucció amb què pretenia que les empreses deixaren d'utilitzar aquesta fórmula i optaren per una reclamació patrimonial, excepte en contractes de serveis essencials que s'havien de seguir prestant mitjançant aquesta fórmula. Doncs a hores d'ara, quan ja portem uns quants mesos des d'aquella aprovació i dels primers reconeixements després d'aquest ple, que van ser els d'octubre, veiem que no només no han baixat les quantitats, sinó que, de fet, la mitjana mensual de pagament segueix creixent. Això ho hem analitzat al cugatenc.cat, actualitzant, de fet, una anàlisi que ja havíem fet el mandat passat. Tot l'afer va esclatar al 2019, en ple canvi de mandat, arran d'un informe de la intervenció municipal, en què ja es parlava d'uns reconeixements de crèdit que creixien a 4 milions i mig, aproximadament, i durant el mandat passat es van seguir fent, van seguir creixent, tot i que es van regularitzar alguns contractes, altres van vèncer, i per tant la xifra va seguir creixent, i ara ens trobem en les mateixes. És cert que algun contracte s'ha regularitzat, però també veiem contractes que han vençut els últims mesos i que suposen un nou pagament mitjançant aquesta fórmula. Hem fet una anàlisi des d'aquell 2019, mirant la mitjana mensual, com ha anat evolucionant any a any, i també com ha estat aquest inici de mandat, i especialment des d'aquest mes d'octubre, quan ja s'aplicava aquesta instrucció aprovada tot just el mes anterior. I el que podem dir és que des del 2019 ja portem més de 35 milions d'euros en pagaments fora de contracte. T'ho expliquem al cugatenc.cat.